Hola, sóc el Joan de la companyia elèctrica d'Arma i parlo en nom de tot el grup. Us voldria demanar un favor per la Núria Feliu. La Núria Feliu és una persona que tenim molta estima perquè és del barri de Sants com nosaltres. I a més crec que és tota una institució i un referent a Catalunya. És per això que us demanaria que la Núria Feliu vol digitalitzar 6 discos i està fent un verkamin per poder-ho fer. En aquest cas, els que pugueu col·laborar-hi, entreu a la pàgina Verkami i allà trobareu les recompenses que podreu tenir si col·laboreu econòmicament. Vinga, som-hi, feu-ho perquè la Núria us ho agrairà molt.